La Conselleria d'Economia Sostenible, a través de l'Ibace, sufragarà la renovació de l'enllumenat públic a Castelló. Els de nou municipis als quals inicialment se'ls va concedir l'ajuda es sumenarà al 3 de neu, amb el que finalment aquest programa permetrà enguany la renovació de l'enllumenat públic en un total de 38 municipis de menys de 20.000 habitants. Una iniciativa que té com a objectiu ajudar a reduir la factura energètica dels municipis i avançar al mateix temps cap a un model energètic més sostenible. L'IBACE destinarà així en 2018 un total de 3,6 milions d'euros a través d'una fórmula combinada de préstec i subvenció a fons perduts, de forma que es donarà suport al 100% del cost dels projectes dels municipis, entre ells el de Castelló. Entre les mesures d'estalvi i eficiència energètica que es sufragaran, destaca la substitució de les lluminàries per tecnologia LED de major eficiència energètica.